tarda a tothom, ens trobem aquí a les cases rates per commemorar i per recordar a la Consol. Jo penso que avui és un dia trist pel independentisme, perquè al matí dèiem adeu a en Santi i avui, ara, commemorarem doncs, també l'anada, la pèrdua d'una gran dona. Jo amb la Consol ens coneixíem poc, ens havíem conegut a través de l'ANC aquests darrers anys de lluita, potser ens coneixíem molt més amb la Imma, però jo crec que, i ho compartim totes les que som aquí, la Consol era una dona molt especial, molt valenta, molt empoderada, una persona que tenia les coses molt clares, i jo tinc una imatge d'ella que a mi m'agrada recordar-ho, i em penso que la Consol tingui aquella imatge, i no és una imatge de Quissal, no és una imatge dels vermuts, no és la imatge del 17 d'octubre i d'aquelles lluites, és la imatge d'una altra manifestació en què molts gironins i gironines van baixar a les Terres de l'Ebre a defensar l'Ebre, el riu és viu. I estàvem amb la Lídia, amb en Ferran, era un capvespre i vam dir, ostres, arribem-nos a la platja del Provocador. I vam anar a veure el capvespre a la platja del Provocador. I de cop i volta vam veure un cotxe que s'acostava, ens vam apartar per deixar passar el cotxe, ostres, la Consol. I la imatge de trobar-nos allà, en aquell moment, en aquella llum, en aquell lloc tan especial, on anava a defensar el que anàvem a defensar l'endemà, ella anava sola, nosaltres érem nosaltres quatre que hem anat a passar el cap de setmana i va ser un moment com màgic parlant del país, parlant de defensar els drets, parlant de defensar la natura, parlant de defensar el que amb ella s'estimava, que era estimar. A part de la seva gent, el Consol s'estimava Catalunya, el Consol s'estimava el nostre país. I jo penso que és important poder fer aquests petits actes d'homenatge a aquesta gent que ha lluitat, ha lluitat per Catalunya, ha intentat fer el màxim que ha pogut per aconseguir allò que tots anhelem. Tots plegats tenim un objectiu comú i la Consol també ho representava. I jo record que és un record molt especial, i us dic, d'una persona amable, respectuosa, valenta, empoderada, idees clares i a la lluita sempre. Sempre a les lluites de valors, a les lluites que valen la pena ser lluitades i valen la pena ser viscudes. Així que gràcies per ser-hi, i en tot cas jo ja no me'n recordo. I continuem amb aquest petit acte de commemoració, aquest petit acte que esperem que us agradi a tots. Ara m'han dit que hi ha unes persones aquí que tenen unes peces d'un trencaclosques. Així que, sisplau, totes aquelles persones que teniu unes peces de trencaclosques, veniu i munteu-lo. A mi m'han dit que us cridi i que vosaltres ja us espavilareu i muntareu aquí el trencaclosques. Ell tenia una mà i va baix. Vinga'ns, a veure qui l'hem fumat. Un altre que va baix, el del mig. Tenim la màquina de fer fotos quasi muntada. L'altra cantonada, a veure si encaixa. Perfecte. A veure, sembla que posem ja... Tenim quasi el cos muntat i ara sí que apareix la cara de la Consol. Un fort aplaudiment perquè realment és el que es mereix com a gran reconeixement. Continuem doncs, i ara, sisplau, que vingui la Júlia de l'ANC, sisplau, Júlia, vine i ens llegirà un text que ella sap escriure i ens sap llegir tan bé. Aquí davant d'ella, sí senyor, vingue'ns, tot teu.
Se sent molt. M'acosti més, ara. Així. Així. A tu, Consol. A tu, noia honesta, senzilla, discreta, d'ànima blanca i de somriure tranquil. A tu, senyora plena de llum, de saviesa, de mirada carregada de tendresa. A tu, Consol, avui et volem dedicar unes paraules, uns minuts, uns moments. Es diu que el temps ho guareix tot, però hi ha fets, absències, records, que deixen ferida que costen molt de curar. No hi ha gomes d'esborrar, ni típex, ni rellotges, ni anys, que puguin fer desaparèixer de la nostra ment la teva forma de ser, de fer, d'actuar. A tu, dama del més enllà, a tu et volem recordar, tal com eres, sense filtres, sense prepotència, sense hipocresia. Coneixíem una petita part de tu, tan sols unes gotes d'aigua, però no coneixíem el teu oceà. Sabíem una petita part del teu mar de vivències, però no coneixíem els teus rius de saviesa, ni les teves pluges d'il·lusions, que s'han fos en els núvols de cels enllà i en les boires de matinada. Coneixíem bocins del teu patiment, de les teves inquietuds, de les teves pors, però no sabíem del teu univers ple de lletres, de llibres, de lectures, de sabers. Coneixíem pinzellades de les teves solituds, dels teus temors, de les teves nits en blanc. Recordem amb nostàlgia les teves ganes de viure, les teves lluites, la teva fortalesa i la teva batalla. A tu, dona independent, sabíem poc de la teva intimitat. La duies guardada en pany i clau, tu sempre tan reservada. Però quan es tractava de defensar causes justes, et posaves a primera fila. Sabíem del teu amor per la nostra terra, per la nostra llengua, pels colors de l'estelada, pels teus celebrats setembres, pels cants de llibertat, per un país lliure. Lliure, com la teva ànima. La que vola per llocs on ni la nostra imaginació no hi pot arribar. Lliure, com la teva ànima, perquè ella està en la finesa d'una ploma, d'una cria d'ocell. Lliure, com la teva ànima, perquè ella està en el plor de les notes d'un violí. Lliure, com la teva ànima, perquè ella està en el dolç perfum de la flor del jessamí. Lliure, com la teva ànima, perquè ella està en el bes de la brisa marina. Lliure, com la teva ànima, perquè ella està abraçada a l'aire que respirem i que ens recorda cada dia que estimem la vida com ella la va estimar. Gràcies, Júlia, per posar paraules i les paraules tan boniques, segurament amb els pensaments que tots compartim o els records que tots tenim de la Consol. Gràcies, Júlia. I ara, després d'aquests pensaments, d'aquestes lletres que a tots ens poden tocar o ens han emocionat un record o un altre, és el moment de posar-hi una mica de música. I a l'escenari tenim en Alfonso, en Josep i en Nasi. Per tant, Alfonso, Josep i Nasi, quan vulgueu, nosaltres us escoltem. A la Consol també. Començarem a la corrent de la Consol, que hem fet una adaptació de la lletra que entre tots heu treballat. L'hem quadrat una miqueta. Em sembla que primer la farem nosaltres, després la podrem fer tots, segons l'escaleta.
segon. Pensava que ara venia. De fet, Fonso, si te saltes l'escaleta, ara vindria allò que diu. Fonso comença amb unes cançons que li agradaven a la Consol. 3 cançons. Fonso. Va. Si ens saltem l'escaleta com volem. El patracol se'ns està anant de l'aire. Gràcies, Nasi, perquè en aquests artistes qualsevol els diu alguna coseta. Moltes gràcies, bona nit. Sabeu començar, feu bé. A sobre l'escenari, Era una prova de so, això fins ara era una prova de so. en Josep i en Nasi. Fort aplaudiment! Bé, a la cançó li agradava molt una cançó, moltes cançons, no? Una d'elles era, quan vam fer la reunió, una de Joan Rovira, i la intentarem cantar. Parla d'un riu, és molt important un riu, no? Defineix molt un país, una persona, no? Fa així. El meu riu és verd i blau i fa una curva suau quan creua la ribera. Omple de vida, omple de color, el camp d'arròs i l'albereda. El meu riu ve de molt lluny i porta dins el puny riqueses als meus peus. Gust de Cantàbria, gust de l'Aragó, sabor a pluja i Pirineu. Respira el meu riu. El meu riu m'ha regalat la meua identitat i aquell orgull de ser on soc. La meva infància, el meu vent de dalt, el meu parlar tan especial. El meu riu regat records que fins a dins el cor i em lliguen a un poble i una gent. Fill d'una terra que acull forasters, fill d'un pagès i un mariner. El meu riu, sento com em crida el meu riu. El meu riu, sento com respira el meu riu. El meu riu no es veu ni teu, però s'alça la veu si el volen atacar. Gent que no escolta, gent que no comprèn nostra cultura i sentiment. El meu riu al pas dels anys recordarà els germans que avui lluitem per nen. Lluitem pel fang i l'espiga, la llotja i l'anguila, a cada racó on vaig ser feliç. Lluitem pel faro i les dunes, la platja i les llagunes, allò que forma part de mi. Lluitem per l'home i l'aixada, la terra estimada. Aquí on vaig néixer i vull morir. El meu riu, sento com em crida el meu riu. El meu riu, sento com respira el meu riu. Sento com respira el meu riu. Sento com respira el meu riu. Sento com em crida el meu riu. Molt emotiu cantar aquesta cançó, perquè eren uns escalfreds, no? Jo que vinc del carrer d'aquí darrere, al Torres i Bages, no me venia tota l'estona
Imatges, no? Una de les cançons que li agrada molt a la Consol és també de lluitar, no? És una lluitadora, no? Tant per la llengua i per moltes coses. Sempre d'amagar totis, no? Que semblava que no hi era, però ostres, tu, quina passada, no? En fi. Han vingut de totes parts, de totes les ciutats, dels pobles més petits, la costa plana i la muntanya. Gent de tot arreu, de totes les edats, del més vell al més infant, del més ric al més pobre. I uniran el seu i el nord, amb el cor i amb un somriure, units criden tots en un català lliure. No són soldats ni són guerrers, només oles del carrer. Germans de llengua, des de Lleida amb tocat, cap a costa fent camí, amb la guitarra tots i amb la senyera. Tarragona i Girona, finalment semblava que hi faltava gent, han arribat a Barcelona. I uniran el sud i el nord amb el cor i un somriure, units per un crit de Catalunya lliure. No som soldats ni som guerrers, homes i dones del carrer. Germans de llengua, i s'agafen de la mà, de l'Ebre a l'Empordà, des d'un català francès a un català valencià, inclús a un català de sal, jo diria. I s'apreten tots les mans i el cor batega al pit. Me'n surt lo de Lleida, però jo soc també de Lleida, perquè vaig néixer a Lleida, però sé, saltenc, de pura cepa, no sé com es diu això en català. I s'apreten tots les mans i el cor batega al pit. Hi ha qui canta, hi ha qui plora, hi ha qui riu. I uniran el sud i el nord amb el cor i un somriure, units amb un crit de Catalunya lliure. No són soldats ni són guerrers, homes i dones del carrer. Germans de llengua, tots junts, va, direm. Germans de llengua, vinga Marçal, ben fort, a veure com ho diem això. Germans de llengua, vinga tots junts, que ens sentin a Girona. Germans de llengua, som molt bé, va, amunt. Germans de llengua, vinga l'última que tenim, ja tenim aire. Germans de llengua, més fort, ara més fort, que ja ha el meu pare, el Torres i Bages. Germans de llengua, bravo! Hem trobat tanta gent de Salt. Què fas per aquí? És que jo vinc cada 2 per 3 per aquí, el que passa que no ens veiem mai, no? Els he dit que fèiem un acte per la Consol, no? Molta gent la coneixia, realment, no? Jo de petit me vaig criar aquí, en aquesta plaça. Me'n recordo que l'avi d'en Mines, no sé si és per aquí en Coromines. Ah, hòstia, estàs igual, eh? Doncs que sàpigues que el teu pare, com la primera vegada, perquè en Jordi és el meu amic de tota la vida, ho saps, en Jordi Toti, Coromines. El teu avi anava allà, bueno, avi, el Jordi, no? Porta aquest amic meu, teníem 10 anys, o menys, o 9. Jo mai estava a casa, perquè jo estava aquí al Bronx, a Xernegolàndia, darrere, i anava amb el meu amic Toti a la casa del teu avi, i va, què passa aquí? Què és aquest noi? En aquella època no fèiem ni català ni res a l'escola, o sigui, va, que m'ensenyareu el català, i vaig començar a aprendre català més amb el teu pare que amb un professor, una excel·lentíssima persona, no? Va, demà torna un altre cop, te faré pa amb tomata, no sé què, tot el dia ens feia pa amb tomata, grans records, i la teva àvia la passada també. Gent de Salt, no? Gent bona la gent de Salt, gent canyera, lluitadora, no? Com la Consol. I com la meva mare, en pau descansi també. Ella se considerava saltenca totalment, encara que fos de Còrdoba. Ella va començar a parlar aranès abans del català. Quan va arribar a Salt, parlava l'aranès, bueno, era un lío total. I una de les cançons que li agradava molt amb ella i també dedicada a la Consol és la de Bella Ciao, la partisana, i a totes les dones lluitadores
no deixeu la lluita mai, sempre endavant. Hem fet una adaptació d'una lletra de la Marina Rossell i hem fet unes quantes coses amb en Santi. Ignasi. És que sabeu què passa? Que Improvisem tot, sabeu? Improvisem les cantades, improvisem els noms, també. d'això es tracta, no? Les corrandes també. Bueno, es van provar ahir al matí, no ens havíem conegut, no? Bueno, sí, a l'escola. Ah, a l'escola, és veritat, però ens havíem creuat i no ens havíem dit res. Hola, bon dia, hola, bon dia. Allà a la Coma Gros, ens trobem allà, compartim aula i no ho sabíem. Exacte, exacte. I tota aquesta moguda és rotllo consol, també, una mica, no? Hòstia, podem fer això, podem... Pum, es munta això, i hòstia, hola, jo em dic, no, és que hem de parlar de no? Aquestes coses, aquestes mogudes, no? És una passada, això. Sempre surten coses noves, no? No cal caure en la rutina de les coses, s'han de fer coses revolucionàries, com el d'avui, realment, no? Som-hi! M'he alçat ben d'hora, de matinada. Oh, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. M'he alçat ben d'hora, de matinada, i m'he trobat a l'invasor. Tu, partisana, porta'm on vagis. Oh, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Partisana, porta'm on vagis, abans que em mori sol aquí. I si em moria, oh, partisana, oh, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. I si em moria, oh, partisana, tu m'hauràs de soterrar. Que m'enterris de la muntanya. Oh, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Que m'enterris de la muntanya, a sota l'ombra d'una font. I aquells que passin com l'encella. Oh, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. I aquells que passin com la poncella es recordaran de mi, que sota l'ombra de la poncella. Oh, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. I jo l'amor de partisana porta per la llibertat. I jo l'amor de partisana porta per la llibertat. L'escaleta va fent, no? Ai, la Com jefa. tenim l'escaleta? Ja hem fet les 3 cançons, portem 3 cançons. I l'escaleta diu... Què diu? Primer diu l'escaleta. Primer donar-te les gràcies perquè realment les 3 cançons que s'han escollit em penso que identifiquen molt la lluita i el que ens representava per molts la consola. La lluita, la llengua, la pàtria, el país i el riu. Que no podem oblidar el riu perquè el riu és vida. El riu és vida. El riu és vida. Vale, Fonso canta cançons que li agraden a la Consol, estem en aquest punt 6 i entrem en el punt 7. Punt 7, Fonso canta i toca la corranda en reconeixement a la Consol. Punt 7 és aquest. Això sí que ara anem a aquesta cançó que es cantar abans d'hora, vale? I això ho farem de la següent manera. Oiteu, us ho explico, vale? Ara després la canten ells, nosaltres escoltem, ja tenim el paperico, vale? Primer escoltem i després la cantarem una mica tots plegats, però ells ens donaran les instruccions per poder-la cantar, perquè això de cantar corrandes tampoc és que... No res. No és res, però per algú que en sàpiga ens digui com ho fem, no? Per tant, que quedi bonic. Doncs comenceu vosaltres, ens instruïu i seguim totes plegades. Fem una cantada i fem més. Perfecte, vinga, Sí, però merci. primer crec que com a mínim ens podeu acompanyar a la tornada, que és molt fàcil. El que passa és que no està escrit aquí, no la teniu aquí escrita. Però és molt fàcil perquè el text diu la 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 i la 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 la. Això ho podem dir 2 vegades. És com aquella de la Maciel però diferent, és la catalana.
podem cantar amb ells. Aviam, sí. Ens agradaria, a veure si us podem sentir, eh? La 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 Ei, foto, va. Avui a les cases barates dediquem un rècord viu a la veïna lluitadora, farem el sopar d'estiu. Una corranda, la Consol, que era lliure i lluitava i somiava amb un país que pogués anar tot sol. Va la següent que vaig, diu: pel fet de créixer salt es va fer una persona ferma i lluitant per causes vistes, ella no tenia rival. Una dona especial, defensora de la llengua, molt discreta i bona gent, volia un país independent. Sempre alegre i molt llegida, era amiga dels amics, sobretot de la família i dels seus nebots petits. Quina sort de feina ser que ella fos la secretària, tot anava endavant, no quedava res per fer. Corranda dedicada a la Consol, que la seva ànima escampa en llibertat i amor al món. Ara estaria bé que ens ajudéssiu a cantar. Això era un assaig només, eh? Ara, com que tots teniu la lletra, la podeu cantar amb nosaltres. Què us sembla? Us veieu en cor o què? Sí, no? Clar que sí. Aquí podeu desafinar, podeu equivocar el ritme, no passa res, perquè tot quedarà aquí, entre nosaltres. D'acord? No patiu. Passarà bou per bèstia grossa. Oh, Dolors. Salut. Aprofito per saludar a Dolors, que si no s'enfadaria amb mi. No? Avui no? Vale. Doncs som-hi. Comencem cantant la tornada, no? Perfecte. La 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 Avui a les cases barates dediquem un record viu a una veïna lluitadora, farem el sopar d'estiu. La Consol, que era lliure i lluitava i somiava un país que pogués anar tot sol. Preparats que va bé? Ara! Però el fet de créixer salt es va fer persona ferma i lluitant per causes justes, ella no tenia rival. Molt bé! Una dona especial, defensora de la llengua, volia un país independent. Sempre alegre i molt llegida, era amiga dels amics, sobretot de la família. Els seus nebots petits. Quina sort per l'any de ser, tot anava, no quedava res per fer. I per cloure la corranda de
us diria que era la primera vegada que cantàvem corrandes plegats. I hem cantat la corranda dedicada a la Consol i ara corrandes improvisades com ho portem nois. I públic. Molt bé, molt bé. Tot ho improvisem. Sí, de fet, ja. Doncs, Rita, seguim, improvisem. Seguim, si vols. Vosaltres improviseu corrandes i nosaltres farem el que podrem. Bueno, Alfonso improvisa. Jo? Tota l'estona Sí. jo? Ui, jo no gasto. espavileu-vos, Mira, no parlat i anat per l'un. Hem pensat fer això amb la cançó del Garrotín, el Garrotan, sabeu? La coneixeu? El Garrotín, el Garrotan de de Sant Joan, que també és de Lleida. Doncs jo puc fer alguna puntadeta, improvisaré alguna. Sabeu què passa? Que és que això de les corrandes és una cosa terra, és difícil. És una cosa. Perquè quan fem una corranda, ostres, sembla molt fàcil, no? Coser i cantar, que diuen els castellans. No sé com fan els castellans, però aquí ho fem més complicat. Perquè s'ha de tenir en compte la mètrica, és a dir, la quantitat de síl·labes que hi ha en una frase, no? Perquè lligui. Si són 8 síl·labes no poden ser 10 o 12, no és 8. Màxim podem encolar alguna així d'estranquis, però han de ser 8. I està bé que rimi també, no? I tant per tant, doncs, si pot tenir un final feliç, diguéssim, una broma que acabi cap al final, no? Doncs això encara ho fa més divertit, no? Les normes més o menys són aquestes, una és més complicat, però va per aquí, sabeu? I no és gens fàcil, se n'ha de saber un munt, per això jo no m'hi dedico. Més o menys jo vaig conèixer la improvisació, tot això de les corrandes, fa molts anys amb el Cau de Sal, que vam anar d'excursió a Mallorca, i justament allà, us parlo de fa 40 anys igual, Hòstia, 40 anys? 40 o més. Ja és una tradició, A veure, 40 o 45 anys ja, doncs tu. Sí, mira, soc molt gran. Deuen ser 45, ja, Alfonso. 55? 45, no. Ah. I llavors jo vaig descobrir-ho allà. I després també a Cuba, a l'illa de Cuba, també es fa molt la improvisació amb de gira per allà, doncs, ostres, inclús al carrer, no? Que tu sabes que tu quieres, no, que no, com a Mallorca, i això és una cosa molt maca i que és nostra també, no?, de Catalunya, o sigui, que si la propera que fem preparem una bona batalla corrandera, no? Doncs estarà molt bé. De moment, avui farem una mica de garrotant, improvisant alguna coseta, que és el principi d'algo que podem fer un altre any, o una altra edició. Ara estic pensant el que improvisaré una mica, Vale. Ay, el garrotín de la vera de San Juan. El garrotín de la vera de San Juan. No m'he pres una aspirina, tampoc més aspirines, però estic content de trobar-me amb encurumines. El garrotant de la vera de Sant Joan. El garrotant de la vera de Sant Joan. No sé on aniré, no sé per on passa. Aquesta senyora de la gorra se'n va cap a la seva terrassa. El garrotant de la vera de Sant Joan. El garrotant de la vera de Sant Joan. A mi em fa mal un queixal, però jo mai no em queixo, perquè soc d'aquí, jo soc de la Vila de Sal. El garrotant de la vera de Sant Joan. El garrotant de la vera de Sant Joan. Bueno, ara anem a intentar fer una altra rima. Algú s'atreveix a fer una rima? Algú s'atreveix a pujar? No? El meu poble viu aquí, justament al Torres i Bages, i jo m'he trobat al vell, però no sé per on el baixe. Això és molt lleidatà, sí. El garrotant de la vera de Sant Joan. El garrotant de la vera de Sant Joan.
comença una altra. Baixant pel carrer Major m'he trobat el meu germà. Ha anat a Can Serrallonga, s'ha cardat un bon dinar. Som-hi, el garrotet de la vera de Sant Joan. El garrotet de la vera de Sant Joan. No ens agenollarem, no passarem pel tub. Ara és el moment que guanyi la CUP. El garotet de la vera de Sant Joan. El garotet de la vera de Sant Joan. I si el meu pare viu a un pis en aquest carrer de Revere, tot aniria molt més bé si jo fos alcalde d'aquí. El garrotet de la vera de Sant Joan. El garrotet de la vera de Sant Joan. Tant si cau una pedregada, tant si neva com si plou, sempre tindrem present a l'ostra amiga la Consol. El garrotet de la vera de Sant Joan. El garrotet de la vera de Sant Joan. I ara un fort aplaudiment als organitzadors de l'acte. Aquí a la plaça Sant Cugat, visca Sant Independent. El garrotet de la vera de Sant Joan. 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 Bé, doncs això seria una corranda, improvisar un aplaudiment per Alfonso, que... En Josep, a la bateria des de Castelló d'Empúries. Ara ens queden 5 minuts. 5 minuts, cantem alguna coseta més, feinada, i després clourem l'acte, perquè ja ho sabeu que aquí després hi ha el sopar. Alfonso, què et sembla si féssim una rombeta? El sopar d'aquí de Sant Cugat, del veïnatge de Sant Cugat, que per cert, si algú us vol quedar a sopar, sapigueu que encara queden tiquets. Ah, sí? No els destigueu i compreu-los. Segur que us ho passareu bé. Home, jo m'havia quedat sense. Si n'hi ha de sopar, sopar. A veure, hi ha algú que s'hagi quedat sense, que ho digui ara, o si no es quedarà sense menjar. Doncs, què et sembla, Alfonso? Fem una rombeta o què? Fa un dia que el conec i ja m'està demanant rombetes, no sé què, ostres, ens portem molt bé tu i jo, És que té un ritme aquest home. Bé, si voleu podem fer una rumba catalana. Amb ell? Que ens mirat les tonalitats de l'acordió. No sé si serà molt aguda, això. Bueno, de moment, si voleu, primer fem una cançó, la fem amb do, però passada a la rumba catalana, per exemple. Ella em va estimar tant, jo me l'estimo encara. Sona aquesta. Plegats vam travessar una porta tancada. Ella, com us ho podré dir, era tot el meu món llavors. Quan a Salt cremàvem només paraules per la Consol, paraules d'amor senzilles i tendres. No en sabíem més, teníem 15 anys, no havíem tingut massa temps per aprendre'n. Tots us despertàvem del son dels infants. Som-hi, en teníem prou amb 3 frases
poeta, no en sabíem més, teníem 15 anys. Sabeu com es fan les palmes per rumba catalana? Quan les voleu aprendre, però si un dia fem un concert de rumba catalana tot una nostra, hem de dir un patata, patata, aviam, patata, molt bé, patata, perfecte. I qui s'hi atreveixi pot dir pastanaga, pastanaga, molt bé, va, pastanaga, ui, ui, ui. Aviam, i ara qui s'atreveixi pot fer patata, pastanaga, patata, vale, no cal cridar, no cal, pastanaga, vale, va, vale. Ja està, veus que provant amb el ritme de la rumba catalana? Va, ella, com s'ho podrà dir, que pots encara Déu plegats vam travessar molt bé una porta tancada. Marta, te veig fent les palmes molt bé, estàs fent palmes per sardana. 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 3. Veieu que ara és una sardana? Ho veieu, no? Paraules d'amor senzilles i tendres, no en sabíem més, teníem 15 anys, no havíem tingut massa temps per aprendre, no tot just despertàvem del son dels infants. Ara passem a rumba. En teníem prou amb 3 frases fetes que havíem après d'antics comediants. Vinga, pastanaga, històries d'amor, somnis de poeta. Va, patata, estimem a la Consol. Va, som-hi, no en sabíem més, teníem 15 anys. Va, acabem el show amb la Consol, sabíem més, teníem... Ara fem, va, patata, no en sabíem més, teníem 15 anys. A veure si podeu cantar i fer palmes. No en sabíem més, teníem 15 anys. Molt bé, va. No en sabíem més. Ara fem pastanaga. Ostres, ara és que... Pastanaga. No en sabíem més, teníem 15 anys. Som-hi! Visca Catalunya, visca la rumba catalana i visca la Consol. I visca Sant Independent de Girona. Merci Alfons, merci Josep, merci Nasi. Moltes gràcies a totes i a tots per haver-nos acompanyat. Esperem que hagi sigut un moment bonic per totes i per tots, un moment que l'hagin sentit, que l'hagin viscut, que ens hagin emocionat, que hagin pogut recordar la Consol tal com ella es mereixia, tal com ella es mereix, perquè era una dona que per moltes de nosaltres i per molts de nosaltres segurament que era un referent. Valenta, honesta, trempada, honrada, respectuosa i amb molt d'amor pels seus, per la terra i pel nostre país. Visca la Consol, visca Catalunya i visca la terra!